A Catalunya Ràdio, Els viatgers de la Gran Anaconda. Please hear my anguished words of truth. Les llengües de l'anaconda. David Valls, benvingut. Moltes gràcies. No m'hauria imaginat mai que et miraves al Festival d'Eurovisió. Ui, sí, cada any me'l miro. I aquest any també, Fins de la primera cançó fins a l'última. Sí, no, ja ho veig. Sí. Home, jo t'haig de confessar que també he escoltat 1944. Ah, doncs sí, és la cançó del 2016, no?, que va guanyar. Exactament, que sembla... Vaja, no sé, a mi m'ho va semblar una banda sonora de James Bond, una pel·lícula de James Bond. Sí. Bé, en tot cas, sí, la cançó que va guanyar el 2016, doncs és d'una cantant que es diu Jamala. David Valls, lingüista. I aquesta cantant és de Crimea i, malgrat que la cançó era bàsicament en anglès, contenia fragments en tàtar. La controvertida península del Mar Negre. Això mateix. Això sí, tàtar de Crimea. No ens hem de confondre perquè hi ha dos tàtars, eh? Ah. Hi ha el tàtar de Crimea i el tàtar. El tàtar a seques que no es donen lloc. Sí, que és algun lloc. No són la mateixa llengua, malgrat que són llengües emparentades. El tàtar de Crimea es coneix com a crimeà o turc de Crimea, i es parla a la península de Crimea aquesta que s'ha annexionat Rússia. Que es va annexionar Rússia, exacte. I també l'Uzbekistan com a resultat de l'exili que van patir els crimeans l'any 1944. És a dir, que el crimeà és turc? És una llengua, sí, no ve del turc, però ve del mateix lloc que ve el turc. Se'n diuen llengües túrquiques, o turques. Llavors van patir aquest exili al 44, per això la cançó es titula 1944, que m'imagino, o ja no recordo, una cançó en doble lectura, parla d'aquests fets d'exili. I és una llengua amb color propi. Sí, està emparentada amb el turc i són llengües turqueses. Però, com he dit abans, tàtar i tàtar de Crimea són diferents. El tàtar, que m'has preguntat abans, que no es parla enlloc, sí, mira, el tàtar es parla a la República del Tatarstan. Stan vol dir terra o regió. Es parla a Baixkíria i un lloc que es diu Nizhny Novgorod Oblast, que és una república al costat, sí, que hi ha tota la Federació Russa. I el parlen... Sí, el parlen, bé, el tàtar a seques el parlen 6 milions i mig de persones. El tàtar, que no és el tàtar de Crimea, del qual fa referència la cançó i la cantant d'Eurovisió. Aquest tàtar al sud-est de Moscou, capital Kazan. Això mateix. Em sembla que el Barça hi ha anat a jugar a Kazan, i van a jugar a Kazan. Sí, em sona. A més, malgrat que les llengües són la mateixa família i tenen un nom semblant, no hi ha intercomprensió, per tant, no són tampoc tan semblants. Què li passa al tàtar de Crimea? Què li passa? Bé, li passa que... Si ens en parles és que li passa alguna cosa. Sí, per començar té mig milió de parlants, que dius, bé, són pocs, però tampoc són tan pocs. Per exemple, l'islandès el parlen 300.000 persones, el basc el parlen gairebé 1 milió de persones, 800.000, 900.000... I el piraja, vés a saber tu. I el piraja, que ja hem parlat alguna vegada, el parlen 300 persones. Però bé, això, el tema de llengües no s'ha de mesurar per nombre de persones que el parlen, sinó per altres índexs, per altres factors, com el més principal és l'ús, i si hi ha transmissió intergeneracional. Si una llengua la parlen 300 persones, però aquesta comunitat tothom la fa servir i tothom la transmet als seus fills, doncs és una llengua ben sana que durarà molts anys. Si una llengua la parlen 10 milions de persones, però no es transmet i amb prou feines es fa servir, doncs aquesta llengua té els dies comptats. I què li passa al tàtar de Crimea? Bé, doncs al tàtar de Crimea, sí, li passa la segona part, que és una llengua molt desprestigiada, que es transmet poquet, i que, a més, a diferència que hem parlat de l'islandès i del basc, l'islandès té un estat propi darrere, que el defensa la molt bé. El basc no té un estat independent, però té un govern que tot és millorable, però fa molta feina i es nota, i en canvi a Crimea sí que hi ha un govern autonòmic, o no sé com diran allà,
que no fa gaire bé, fa poca feina a favor de la llengua. Això és el que t'anava a dir. Que el govern no faci res per la llengua vol dir que la gent tampoc no fa res? Clar, és que a veure, al final els governs no deixen... Els governs són formats per gent. Clar. I la gent aquesta, quan surten de l'oficina, doncs viuen al carrer i miren la televisió i compren el pa com tothom, i no deixen al final de ser un reflex també moltes coses de la societat. Carrer, de la societat. No m'estranya que ni govern ni crimeans, no? Que ningú faci res doncs, per Bé, es fan coses, però molt poquet, molt poquet. Jo, si vols, t'explico 4 coses més de la llengua, per si allò 4... Com és que es parla una llengua d'origen turc a Crimea? A Crimea, que ja és molt entrat cap a Europa, això, diguéssim, ja és força cap aquí, perquè això és Ucraïna, bé, ara Rússia, no? És l'altre costat, però vull dir, això amb cotxe són 2 dies de cotxe d'aquí, Ho dic perquè hi he passat per allà amb cotxe venint de Barcelona. Tu has passat per molts llocs, David, has passat per molts llocs. Doncs va ser la llengua que van dur els turcs, els otomans, per ser més exactes. Les tribus que venien de Centràsia. Sí. Llavors, sí que aquesta gent, durant molts segles, molts anys, diguéssim, tenien com a referència, com a llengua culta, el turc, i copiaven una mica les tendències del turc. Per exemple, quan el turc s'escrivia amb l'alfabet àrab, l'alifat, doncs ells també escrivien amb l'alfabet àrab. Quan a l'any 28 l'alfabet turc, la revolució que va fer Atatürk, el pare dels turcs, doncs l'any 28 van passar a escriure amb l'alfabet llatí, ells van fer el mateix, van passar a escriure amb l'alfabet llatí, però què va passar llavors? Que llavors van venir els soviètics i van dir que... Amb ciríl·lic. Amb ciríl·lic, perquè el rus s'escriu amb ciríl·lic, doncs van dir que s'escriu amb ciríl·lic. El que passa que l'any 90, la independència d'Ucraïna i l'establiment d'una autonomia a Crimea, etc., doncs es va encoratjar a tornar a escriure una altra vegada amb l'alfabet llatí, i anem canviant d'alfabets. Tot i que es continua utilitzant el ciríl·lic també, sobretot per publicacions escrites com diaris. Fan servir els 2 alfabets. Indistintament, és a dir, que pots trobar publicacions que estiguin amb un i publicacions que estiguin amb un altre. Això mateix. Sí. I com he dit abans, doncs, un dels problemes que té principals aquesta llengua és la transmissió intergeneracional. Hi ha uns índexs molt baixos de transmissió intergeneracional. Què vol dir això? Doncs que els parlants de la llengua cada cop són més grans i no hi ha gent jove, no hi ha gent... Ningú que vingui al darrere... Ningú que fi el relleu i parla la llengua. Per tant, quins són els principals problemes del tàtar? Què pot fer que el tàtar desaparegui? Bé, una cosa que ja han dit al principi amb la cançó és la gran deportació de tàtars als anys 40, que alguns ja no van tornar i els que no van tornar van acabar perdent la llengua. Això va fer Stalin, em sembla. Això va fer, sí. Van adoptar la llengua del territori. Alguns sí que van tornar i van mantenir la llengua. 2, el desprestigi que pateix la llengua en el seu propi territori, o sigui, no hi ha unes condicions ambientals favorables perquè la llengua s'utilitzi. Que això ja hem parlat d'altres llengües que els hi passa, estan afectades pel mateix, aquest desprestigi. Correcte. I això és una de les coses, això és fatal a les llengües, O sigui, quan no hi ha prestigi, què fa la gent? Doncs amagar-se, parlar-la en veu baixa, parlar-la a casa, no transmetre-la, no transmetre aquest llast als fills, no? De dir, jo no vull que els meus fills passin pel mateix i vull que parlin una llengua, que no tinguin problemes i que a l'escola els hi vagi tot bé i no els assenyalin. I una altra cosa que els hi passa és que els falten realment unes institucions pròpies que donguin valor a la llengua i li donguin prestigi i la promocionin. Tot i que hi ha mitjans de comunicació, ja ho hem dit, hi ha un canal de televisió que emet en tàtar. I sent una llengua d'origen otomà, és a dir, emparentada amb el turc, Turquia no fa res per ajudar-lo. Sí, de fet, encara que sembla increïble, i malgrat que això és o era Ucraïna, sí, Turquia ha ajudat a intentar recuperar la llengua, que passa que és una llengua que només hi ha 15 escoles que s'ensenya d'una població de 500.000 persones. És molt poquet, 15 escoles. Llavors, què vol dir? Que la resta d'escoles del país doncs, no s'ensenya, o és una assignatura opcional, potser, però escoles que facin realment totes les classes no n'hi ha. En tàtar només n'hi ha 15. Clar. I 15 de 500.000 habitants, això i res és el mateix. Clar, i quan una regió deixa de tenir cura del seu patrimoni lingüístic, no es parla a les escoles, etc. Malament, rai. A més encara hi ha una cosa. Esclar, el no ser una regió realment, el no ser un estat, i que ara sí, ha sigut una regió més o menys autònoma, però en unes fronteres limitades, què passa? Doncs que han vingut a viure allà gent amb llengües més potents, sobretot el rus, i en menor mesura també l'ucraïnès, que ha ocupat els llocs tradicionals d'aquesta llengua.
no? És a dir, que és una llengua que li queden els dies comptats. Sí, si les coses no canvien, és una llengua que té els dies comptats. I una mica el que deies abans, no? Quan una regió deixa de tenir cura del seu patrimoni lingüístic, contribueix a la pèrdua de diversitat i de cultura, realment. I com a últim, si vols per acabar, podem esmentar que va haver-hi un poeta molt important que escrivia en tàtar de Crimea, que es deia Bekir Çobanzade, no sé si ho he pronunciat bé, i que va ser, malauradament, executat a l'any 37. I va ser, a més, professor de tàtar i de turcologia a la universitat. En tot cas, és una llengua que no té gaire bon futur, no és gaire esperançador, i esperem que no acabi executada com aquest pobre poeta que també va acabar malament. D'una forma... I un cop més, com he dit alguna vegada, doncs moltíssimes gràcies al blog dels 7.000 milions de la Paula Garcia i l'Anna Planes, que fan sempre articles molt interessants i dels quals n'agafo informació. I ens en fem ressò. I ens en fem ressò, els adapto, els reescric, els amplio una mica més a vegades. I els expliques, vens aquí a explicar-nos. I els vinc aquí, els explico, que ja és una feinada també. En David Valls, moltes gràcies. Vinga, fins una altra.